no va ser una tempesta d'estiu que deixa aiguats, collites malmeses i els camps negats. Va ser una pluja fina, persistent en el temps, aigua per la terra assedegada que desfà la neu de glaç. L'aigua delicada i rica va anar donant fruits, la terra refermada d'aquell pòsit tan plena, i es van nodrir les oliveres, l'abundor de la bugambília, aromes de romaní, verdor de la gespa humida. Com la nit necessita el dia, com l'estel busca la llum, com el riu al mar deriva, cel i terra, el yin i el yang. Així som tu i jo, amor, com una pluja fina i pura que l'entorn va calant, el savi equilibri de la natura.